Hi haurà darrere del cor vermell, amb el 50% just pelat dels bons, eh, curiós. Ai, qui serà? Bé, m'acompanya ara mateix, bona nit, Maria de Sagrada i Álvaro Jiménez. Bona nit a tothom. Benvinguda, la Patria de nou. Moltes gràcies. Vostè dona fe que tot aquest procés de votació s'ha fet de manera clara, neta i transparent? Por supuesto que sí, todo se ha hecho de manera molt clara, molt transparent i ha sigut molt emocionant, sí. Que bé, doncs és la nostra notària de l'OHAPIDEI que dona fe de que tot aquest procés està transparent i ara vostè em donarà, em farà entrega de dos sobres, oi, Maria del Sagrario? Sí, perfectament. Hi ha dos sobres, uno que contiene el tercer premiado y este que contiene el primero. Doncs mira, jo ara el rebo, Eduard, sí, si no li sap greu. Sí. Eduard, ara sí, tinc els dos sobres amb els noms dels finalistes i del clar vencedor amb el 50% dels vots d'aquesta segona edició de l'OHAPIDEI. Si et sembla, Eduard, i amb el permís de la Maria del Sagrario, jo t'esporto ara en directe al plató 1 de l'OHAPIDEI perquè em fa molta il·lusió portar-te aquests dos sobres. No sé si podem aguantar gaire més aquesta tensió. Mentre l'Anna Wallace arriba al plató de l'OHAPIDEI, aprofito per acomiadar-me dels membres del nostre jurat. Pedro, Mone, Guille, Bàrbara, milers de gràcies per tota la feina que heu fet durant tots aquests mesos. Gràcies pel vostre criteri i la vostra professionalitat. Sense la vostra decisió, avui, aquesta nit, no hauríem tingut aquesta gran final. Moltíssimes gràcies. I ara sí! Si voleu dir unes últimes paraules abans de conèixer el veredicte de la nostra audiència. És que, Eduard, jo crec, i crec que parlo en boca de tots, que els que hem d'estar agraïts són nosaltres. Perquè nosaltres som els privilegiats. O sigui, ara estava vivint com aquells moments que et passen, que tens un accident i et passa tota la vida per davant, però amb els tres mesos, no? Tots els programes, tot el que ens heu fet sentir, no, no vosaltres, els nou cors, eh? Que ens heu fet ballar, ens heu fet riure, ens heu fet plorar. Jo he plorat davant de tota Catalunya. Jo també vaig esbagar. Ja, però tu és normal. Però jo no. I penso que som uns privilegiats i a més que fins a cert punt hem sigut una mica egoistes. I ara doncs, m'agradaria que tot això que nosaltres hem sentit, vosaltres avui acabarà això, però sortiu d'aquí i ho ensenyeu a tothom. Perquè, de veritat, tothom que visqui el que nosaltres hem viscut, s'ho passarà. La línia, perquè de vegades sí, sí. No, la televisió és el que té i hi heu arribat i s'ha notat molt, però és que això, o sigui, aquests 5 metres que tenim aquí, és, bueno, passen coses que la gent diu, però per què? No, no, per què no? Vull dir, és, jo fa un any estava veient això a casa meva davant de la tele amb tots els meus amics i ara estic aquí i puc assegurar que aquestes llàgrimes són de veritat. Els aplaudiments són de veritat i el que heu fet és molt de veritat i és preciós. Perdona'm, Bàrbara, però la que ja és aquí és l'Anna Boada. Rebeu-vos un fort aplaudiment! La porta de decisió de la nostra audiència. Endavant, Anna! Un aplaudiment per ella que fas tota la vida. Aquí està la decisió final, que l'ha pres no el jurat de l'OHAPIDEI, sinó vosaltres, els espectadors. Això dona sentit a 3 mesos de treball molt intens, de moltes corals, i ara tenim el resultat. En viu i en directe, dos sobres decideixen quina és la coral guanyadora de la segona edició del OHAPIDEI. Jo faig un nom, perquè en aquests moments estic entrant al plató 1, que a mi personalment també m'emociona bastant. Ara sí, un fort aplaudiment! Hola! Per favor, que ja pensàvem que no hi ha res mai. Caram! Caram, quina impressió! Gràcies! Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ha estat un autèntic plaer compartir aquesta gran final amb tu. El plaer és meu, Eduard, ho saps. Quins moments, quina nit. Doncs sí, sí, molts de nervis. 9 cors van començar aquesta aventura. D'aquests 9 cors, només 3 han arribat fins aquí. Amarcord, Cantabile i Increscendo. I un d'ells està a punt d'aconseguir aquest trofeu que l'acreditarà com a guanyador d'aquesta segona edició de l'OHAPIDEI.
Nois, sort a tots tres cors. Anna, tenim aquests dos sobres. Sí. En aquest, el platejat hi ha el tercer classificat. Primer, Eduard, et donaré el tercer. Doncs vinga, va. Molta sort. Coneguem el nom del cor que ha quedat en tercera posició. Com costa que t'obri aquests sobres? Que estic jo més nerviós que les corals. Això no m'estranya, eh? Per favor. Som-hi! L'audiència de l'Oh Happy Day ha decidit amb les seves votacions a través de missatges al 27217 de la web i de l'aplicació del programa que amb un 17,2% dels vots el tercer cor classificat d'aquesta segona edició de l'Oh Happy Day és... Això es diu molt de pressa. 13.000 persones que estan esperant-vos a veure, a veure-us a dalt dels escenaris. Sí, aquesta és una lectura possible. És una lectura possible i crec que puc convidar tothom el 22 de febrer a la Coliseu de Barcelona, que estarem fent un concert allà. Aprofitar. Hem tingut aquesta sort i l'aprofitarem per ensenyar el que hem fet aquí i us hem ensenyat a tots vosaltres. I altres coses que tenim amagades, que hi havia gent que volia veure i que les podrem ensenyar. Amics de Marcor, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta aventura. Ha estat un autèntic plaer. Donem-nos un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies. Gràcies, una mica de fotografia. Heu de cantar-me, una mica de parlar. Doncs ara sí, la cosa es decideix a cada o creu. Per quin d'aquests dos cors s'haurà decidit la nostra audiència? Abans de saber-ho, vull unes últimes paraules d'ells. Laia, com esteu en aquest moment? Bé. Bé. No passa res, no? Estem molt contentes d'haver arribat fins aquí. Sí. De tots aquests mesos, de com he vist com créixer, de que el programa m'hagi brindat l'oportunitat a elles d'estar aquí, de fer-nos conèixer tota Catalunya, bueno, a tota la gent que ens veu, I jo, de, molt agraïda tant a la gent, a l'equip de producció, a l'equip de direcció, que t'ha tractat superproper perquè ens han cuidat moltíssim, a les persones que ens han estat acompanyant més directament, que són el Joan Pau, la Pepa, la Susana i l'Ester, a l'equip també de redacció, que ens ha fet uns vídeos superpreciosos que heu pogut veure, és veritat. I, bueno, evidentment el jurat, perquè amb el bé i amb el dolent ens han ajudat a créixer i sobretot les ha motivat moltíssim a que en mans meves s'han entregat. I això jo he pogut viure la música d'una manera molt directa i molt... Gràcies a vosaltres de debò per tot l'esforç que heu fet per aquest programa, de veritat. De seguida sortim de dubtes. Lluís, unes últimes paraules, sisplau. Bé, què et passa pel cap en aquest moment? No, molt semblant a la Laia, mostres d'agraïment al programa, al jurat, sobretot. I sobretot, especialment, part del públic que ens segueix i ens ha apoyat, els cors que han participat en nosaltres, perquè crec que ells han estat el nostre mirall, no? Ens hem, sense el seu talent, nosaltres no teníem aquesta superació rere dia a dia. Vull dir que gràcies al seu esforç nosaltres també ens hem pogut esforçar, no? Però sobretot vull agrair a ells. No, el teu cor, eh? Sí. Què faria un director sense el seu cor? Un últim aplaudiment per aquests tres cors finalistes i per la gran feina que han fet aquesta nit. Mira, Anna, fem una cosa. Et canvio aquest micròfon, sí, per aquest sobre daurat, que conté aquesta resposta que estan esperant els nostres cantaires. Ja fa temps que no es veu.
vivia un moment televisiu tan sí? intens de la Vol Directa. A mi gairebé em tremolen les mans. Ara sí, amics meus, ha arribat l'hora de la veritat. L'audiència de Lo Happy Day ha decidit, amb les seves votacions a través dels missatges del 27217 de la web i de l'aplicació del programa, que amb un 50% dels vots, el guanyador d'aquesta segona edició és... El guanyador de Lo Happy Day és... Increixendo!